Què tal? Benvinguts a l'anàlisi. En els darrers dies, el grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia ha denunciat el pagament per part del govern municipal de diverses quantitats per concerts que han tingut lloc a Gandia, en concret en la Fira i Festes de l'any passat i també en el festival Pirata Rock d'enguany. Els populars recriminen al govern que paga una sèrie de diners per uns concerts quan deia que aquestes eh, activitats serien a risc i ventura del promotor dels mateixos. Més enllà de les quantitats invertides, que evidentment eh, cal que analitzem perquè són diners públics, també en aquest programa volem plantejar si una administració pública, en aquest cas un ajuntament, ha d'invertir en eh, activitats d'oci com són els concerts i si ha de fer-ho eh, s'ha d'establir un límit, s'ha de posar una quantitat màxima eh, fins a la qual es pot gastar diners públics un ajuntament en aquests concerts. Els ho preguntem als nostres convidats. Avui ens acompanya Salvador Gregori, que és el regidor d'Hisenda, l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Està també amb nosaltres Nahuel González, que és regidor de Cultura a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, què tal? Eh, Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies, Marina. Pascal Renold, portaveu del grup municipal de Ciutadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Hola Marina, gràcies. Bueno, pues començarem amb el govern, eh, senyor Gregori. Li trasllad de la pregunta que ha llançat el Partit Popular aquests dies. Per què el govern municipal va dir que no gastaria diners en concerts i si n'ha gastat eh, segons les dades apuntades pel Partit Popular? Jo no sé per què diu el Partit Popular que no tenen que gastar diners en concerts. Tota la vida en fira s'han gastat diners en concerts. Tota la vida. No sé per què diu que no. Ara, el que no se pot ser és que diguen que estem pagant. Clar que estem pagant. Hem pagat coses, compromisos que hem adquirit, no com vosaltres que vam trobar el Wonderwall així per pa pagar 50.000 euros i ells no el van pagar. Però, bueno, a banda d'eixes coses, jo crec que aquesta ciutat, Home, a banda de l'austeritat que ha tingut que per necessitats l'Ajuntament de Gandia per a tornar a encarrilar les finances municipals a aplicar, pues, home, de quan en quan, i més en la, en la fira, lògicament, se tenen que ficar, eh, pues, no sé, diners damunt la taula, perquè la fira sense diners, pues, no sé, a la fira no vagi si no tens diners, no? com se sol dir. Jo no sé, des de luego, no sé si és el Partit Popular es pensa que així si ho ha inventat tot, que era el, el, el que portava concerts, etc etcètera, etcètera. En esta ciutat, molts anys darrere se portaven concerts i sí, se pagaven. No parlem dels anys enrere, parlem de la legislatura sí. passada, sobretot esta legislatura, vostès van dir que l'Ajuntament no podia gastar-se diners en, en fira, concerts. En fira, no mai. En, concert. en fira no mai, Marina. En Fira sempre s'han pagat concerts. El pressupost de la Fira han sigut X diners, en, en, els, en els anys més boians era fins a més d'un milió d'euros, ara han sigut unes fires molt més modestes i quan tu vols portar a Fira una actuació interessant, com pot ser un, una, un grup de primer nivell, com pot ser Betusta Morla, doncs pues tens que pagar un caché. Evidentment que tens que pagar-ho. Jo no sé si el Partit Popular és es que no vol que no n'hi hagi fires i fer la realitat aquella afirmació de l'antic alcalde de Gandia del Partit Popular de que som més, més avorridos que hablar con, que bailar con, su, con una hermana o no, no ho sé però home, evidentment que si tens que portar atraccions a la fira evidentment pues que realment has que pagar a, pues, no sé, a, el caché del, dels artistes. Jo, a mi m'agradaria que aquesta nova filosofia o aquesta nova imatge que vol donar el Partit Popular de ser propositiu que no se convertisca simplement en un postureo i que deixen la política xatarra de fer, no sé, de, de fer molt de ruïdor i poques nueces Perquè, des de lloc, fent aquest tipus de política no crec que alcancen Eh, diguem, la connexió amb la ciutadania Una... que ells pensen que ho fer. Una darrera pregunta li dóna passar al senyor González. Sí. Ells denuncien que l'any passat es van gastar en Betusta Morla, entre mm -hmm. Caché i tal, 124.000 euros. I en, jo, i jo, jo, jo l'únic que conec és que de Betusta Morla n'hi ha 48 del catxec, que és el que va explicar la senyora Prieta. I enguany, quants diners s'han gastat en la fira guany? No ho sé, ho desconec perquè són eh, les factures, encara no ens han arribat i eh, jo crec que estaran a punt d'arribar perquè la fira va ser fa, fa molt poc de temps, a potser això eh, en Nahuel pot, eh, pot contestar-nos millor, mm. però de qualsevol manera estem en uns nivells eh, de despesa per a, una, per a unes festes tan importants per la ciutat com és la fira, realment baixos, eh, realment baixos. Segons, vostè sap la xifra d'enguany de la despesa dels concerts? Exactament, no, no, la, no la tinc així, però el que puc afirmar és que, com diu Salva, nosaltres tenim un pressupost de, de fira, mm. i aquest pressupost de fira sempre s'inclou els concerts dins del pressupost de fira, eh, i en el cas de que hi haguera eh, una, una despesa un poc major, eh, sempre proporcional, no parlem de 700.000 euros com el Partit Popular feia des d'iniciatives, ni barbaritat xeixina, 800. o 800.000, Eh, s'incrementa un poc el pressupost, però parlem d'una xifra al voltant d'unes fires al voltant de 3.000 euros, que és una xifra molt modesta com, en comparació en anys anteriors. Evidentment, en l'època del Partit Popular n'hi havia un mecanisme pervers, que eren iniciatives públiques, era l'empresa pública, on ells podien muntar els concerts que volien i podien perdre els diners que volien, perquè al final eh, sembla que els importava ben poc que la ciutadania pagara, i en el cas d'una ciutat com Gandia, invertir entre 240.000 i 300.000 euros en fires és una xifra, eh, diria que humil, eh, per a la proporció de ciutat que tenim Moltes i per al nivell bé. de ciutadania que ve a Gandia jo vull dir, a banda, eh, els concerts, eh, si l'Ajuntament de Gandia eh, gastar diners, el que faria seria contratar als artistes, la producció, pagaríem eh, molt més del que es paga. Actualment, eh, el que es fa és una col·laboració per a que el promotor puga vindre a la ciutat. Val? En el cas, per exemple, dels concerts de, de la platja que es feien en anys enrere, el que es dia, i se va dir públicament, era que es pagava la producció per a que, en aquest cas, els promotors no pergueren, eh, no, no invertiren també la producció a banda dels catxers en el que són els concerts. Això ho han dit sempre, i és el que s'ha col·laborat. ¿vale? En el cas dels concerts de fira, eh, la forma, diguem, legal de, de fer-ho, i crec que ho explicar explicat bé José Manuel, eh, és esta, és la de pagar el caché i la producció ho invertís, en este cas la promotora en la que treballa el grup de música que ve a la fira. Estem parlant d'una situació normalitzada, no estem parlant de grans despeses, no estem parlant de situacions anteriors on sí que era una autèntica irresponsabilitat Eh, fer concerts és una empresa pública i jo sóc el primer que defensa una empresa pública, per exemple, per gestionar vivenda, que hem tingut molts problemes, i Salva ho la legislatura anterior, per gestionar la vivenda social, perquè l'empresa pública naix eh, en objecte de poder eh, millorar, en aquest cas, el, els el serveis públics de la ciutat, no acabar fent concerts. Per lo tant, el que, el que s'havia convertit Gandia Pro Tour, el que s'havia convertit en iniciatives, en aquesta promotora de concerts és el model contrari al que volem. El que volem és que l'Ajuntament tinga molt clars pressupostos, que s'invertisca en cultura, que s'invertisca en concerts, però que siguin concerts en un ajuntament eh, mm. una despesa normalitzada i puguem menys artistes de nivell per a que millore també el comerç i la ciutat. Després I en sentit... què seria una despesa normalitzada? Mm. I, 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 per últim, i eh, a mi m'agradaria també reivindicar en aquest cas, per exemple, els concerts que organitza l'Ajuntament en, en, la Marquesa, els Marquesa Concerts, que venen artistes de primer nivell, mm. eh, ahir miràvem en, en intervenció els ingressos que, que ens produeixen aquests concerts i són uns ingressos Eh, grandíssims donar la inversió que, que fem des de l'Ajuntament. Es poden fer les coses bé i jo crec que el Partit Popular hauria d'aprofitar l'ocasió per aprendre com gestionar i no donar-nos lliçons a, a nosaltres. Bé, els regidors del passat, aquells que criticaven els saraus en el passat, continuen instal·lats en aquest passat pensant que són oposició a l'oposició i, i se'ls ha caigut la pareta. Els hem descobert la gran mentira dels concerts i festivals. Vostès porten quatre anys i mig dient que els concerts en aquesta ciutat no anaven a costar un duro i que anaven a risc i ventura del promotor. No ho dic jo, ho dia la seva alcaldessa, la nostra. Eh, cite textualment eh, intervencions de la senyora alcaldessa eh, la situació econòmica de l'Ajuntament nos llevaron a poner dos línies rojas per a concerts i festivals que la proposta musical no le costar dinero a l'Ajuntament de Gandia que fos ajustada a la legalitat El Ayuntamiento siempre le dice a cualquier promotora que tiene que cumplir dos premisas. Primero, que cumpla la legalidad y segundo, que el Ayuntamiento no paga para que vengan. Cabe recordar que la organización del evento corre completamente a cargo de la empresa sin que el Ayuntamiento invierta ni un solo euro. Declaraciones de la alcaldesa duran cuatro años y mil, sin diferenciar Fira o Festes o eh, Consejos de Nos eh, Nosotros la primera sorpresa que estropeamos es el Pirata Rock, que no es Fira y Festes, señores del Gobierno. no és fira i festes, per tant, són concerts i festivals en els que la senyora alcaldessa diria que l'Ajuntament no posava un duro. I hi ha una despesa de 18.000 euros de la darrera edició. Però és que després ens trobem amb la sorpresa, perquè van creure la paraula de l'alcaldessa que l'Ajuntament no posava diners per als concerts, que el concert de la fira i festes de l'any passat va costar eh, quasi 50.000 euros i, a més, entrades a 25 euros, per tant, un cost total per la ciutat d'alredor de 125.000 euros. Mentira darrere, mentira, senyors del govern i damunt, la segona de les primeres, que era la de la legalitat, també cau pel seu propi pes quan vostès firmen eh, un contracte privat abans que isquerà quera l'adjudicació. En la plataforma del Ministeri d'Hissenda el concert se produís el 29 de setembre, la fira de l'any passat, i l'adjudicació en la plataforma del Ministeri d'Hissenda diu que se produeix el 6 de novembre, prou després prou després de que se celebrarà eh, ixa, concert. Per tant, la legalitat, pues, almenys sí que pot constar una irregularitat, quan no una cosa més grossa. Sense parlar dels contractes privats i dels informes que, eh, en aquest cas, el Departament de Contractació puga fer en aquests expedients del que ja es parlarem. Vostès han mentit, i ha mentit, a més, una qüestió que era fonamental. Nosaltres, des del Partit Popular, sempre hem subratllat que no estem en contra de que l'Ajuntament puga invertir, posar diners eh, per a fer esdeveniments i concerts, perquè ho van fer en el seu moment i perquè creiem que una ciutat de serveis comercial i turística com la nostra necessita que l'Ajuntament eh, invertisca en aquest tipus d'esdeveniments. El que critiquem és la mentira. Si vostès van a portar concerts, van a portar festivals, quan anuncien el cartell o el concert de turno, diguen el que va costar a les de Gandia, perquè vostès han pujat els impostos un 25% de l'IBI a tots els gandians. I, per tant, aquesta correlació hauria de tindre la responsabilitat de quan se presenten els concerts, almenys dir el que costen. I es dona una segona oportunitat, perquè sí que ho saben. Poden dir quants diners han costat els concerts de la Fira Festes d'enguany, sí que ho saben, es dona una oportunitat per a que almenys siguin sisers esta vegada de cara a la ciutadania. Bueno, yo lo que me da un poco de rabia es que estemos con la herencia antigua todavía de lo que ha pasado hace cuatro años. Que tú eh, tienes culpa o tú la tienes más. Yo creo que ya deberíamos haber pasado página. Además, creo que Diana Morán, nuestra alcaldesa, dijo de que los próximos cuatro años habría una mejor labor por, por tanto, por el gobierno con la oposición. Y creo que deberíamos de ponernos las pilas. Yo estoy de acuerdo de que con Víctor en este caso si se dice una cosa hay que cumplirlo. Y en todo caso yo también veo lo que está eh, diciendo el señor Raúl, que no es malo tener. El concierto, sí que se pueda pagar por ello. Recorremos que si viene un gran artista y que si podemos a, asumir los gastos, pero que venga además con la ayuda privada de un sponsor para que tengamos un artista nacional, internacional, es bueno para la ciudad, es bueno para el turismo. Yo me voy a quedar con un dato que dijimos aquí en esta misma mesa hace un mes: que la cultura en eh, muchos pueblos y ciudades de España se lleva conjuntamente. Obviamente, hoy estamos hablando de un tema un poco diferente por una mentira. Ha habido mentira, hay gastos, hay no hay gastos. Pero yo me gustaría volver a repetir y ofrecer lo que se ofreció aquí los cuatro hace tan solo un mes en esta misma mesa: que la cultura y lo que son las fiestas de Gandía se podrían hacer conjuntamente. ¿Qué es lo que podríamos ahorrar? Mal de cap, que solemos decir aquí y sobre todo una coherencia entre todos, porque no habría esos ataques, creo que sinceramente absurdos. Ahora, por supuesto que sí que hay si se ve una mentira hay que denunciarlo, obviamente. Pero yo vuelvo a insistir, desde Ciudadanos Gandía apoyaremos siempre que se quiera hacer conciertos. Luego podríamos entrar en la dinámica de cuándo se hacen. Para FIRA es primordial, por supuesto que sí. Que sean de artistas nacionales e internacionales, también. Pero también que llevar los conciertos en verano, por supuesto que sí. Y luego está el señor Salvador Gregori, que es el que lleva las cuentas, podría ver la viabilidad de que hasta qué punto llega el Ayuntamiento de Gandía y hasta qué punto nos puede beneficiar a todos los bolsillos de los gandienses. Es decir, Ciudadanos Gandía nos van a encontrar para lo mejor y para sumar. Lo que pasa es que cuando oímos una cosa no se hace, a mí no me gustaría volver a la herencia antigua de hace cuatro años, porque creo de verdad que no es bueno para todos, ni que vayamos con mentiras, ni que vayamos una cosa y la otra, o la culpa fue de Torro. No me gustaría en este caso hablar de Torro, pero es que no me gustaría volver a la herencia, porque creo que estamos dando un paso para atrás y de verdad creo que los ciudadanos están bastante cansados de, de ese tipo de política. Señor sí, Gregorio. Bueno, ha hagut doncs... il·legalitats i irregularitats en, en la firma d'estos contractes, com diu el senyor Soler? Doncs i... pues no sé, així n'hi ha un, un contracte firmat el dia 26, per representant en exclusiva de Betusta Morla, i el ser el dia 29, està firmat, ja tens, firma digital. Així no se fa un, un document i després se canvia la data, firma digital sin trampa ni cartón, que vaya aparegut en la plataforma, dona igual. No. Nos dona absolutament igual perquè no n'hi ha licitació i adjudicació. Directament sí, és... N'hi ha directament. I pareix mentira. Ministeri Ví Dissende. Víctor, pareix mentira que tu ha vagis Parla estat, tant que tant. Tu a vagis estat en contratació. Pareix mentira. Saps que una cosa, quan n'hi ha concurrència, té que haver licitació. Però quan és una cosa absolutament exclusiva, perquè no n'hi ha una altra que tu està morla. No n'hi ha una altra. Veritat que no? No n'hi ha vetusta mort la A, vetusta mort la B, vetusta mort la C, no i així n'hi ha, i així ha un contracte firmat el dia 26. I l'adjudicació després. I jo, lo que el tantes, lo que t'estava dient tant, el que t'estava dient tant és de fer política xatarra, Sigueu, si voleu realment ser eh, propositius, mm -hmm. no feu el ridícul. En deu dies heu fet dos vegades el ridícul. Una, portant a, volem portar al plenari una moció en què voleu rebaixar eh, l'impost de, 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 de plusvalues. Eh? Mm -hmm. eh? Perquè per diguem, que es facin les per a, coses bé. Per que es si vols si parlem un altre dia de les pues, pues resulta que vau tindre que retirar-la perquè ja s'estava fent. I la segona, denunciar que això és il·legal, quan així, directament, es veu clarament, i ahir ho tenen tots, i ho poden agarrar perfectament, la firma digital, els mitjans de comunicació, que està firmat el dia 26. Per tant, la política xatarra no, no vos porta a ningú post eh, Ho vau intentar la travegar en, en l'anterior legislatura i vos ha portat a dur el el pitjor resultat electoral sí, i eh... i per una altra banda eh anem a veure una cosa, no, no, me tragues, no me tragues de contexte unes afirmacions de l'alcaldessa quan de són, quan sí, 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 perquè tu estàs parlant allí, estàs parlant, estàs parlant dels de concerts que hi ha. El, concert... el Pirata Rock és fer concerts... festes. Anem a veure, m'estàs dient que -me, estàs no? tu no? que ames tan gandia i vols tan gandia, m'estàs dient que per 18.000 Est... euros vas evitar... No. Vas... Escolta'm, deixa'm parlar, deixa'm acabar. M estàs evitant un impacte entre 2 i 3 milions d'euros no. per 18.000 euros? Quan que vosaltres que... esteu fent el Sansan i vosaltres gastàveu 3.000 sí, euros? Sí, que en mentir. Estàveu gastant un milió d'euros. No diners... Quan estàveu gastant, un milió, milló d'euros el mare magno... El mare magno, exactament. Quan es, les places de bous que sou tan animalistes anàveu i regalàveu les entrades per a poder omplir-les? M'estàs dient d'aixes coses? De veritat, que han mentit, senyor Deixa Gregori. Deixeu-ho ser. Fes-me fes fes, fes, -me, fes -me cas. Jo, fes-me cas. I si seguiu aixina, mos va bé feu, continuem amb la política de xatarra i si això és el que, que, que vol fer, ja, ja, ja s'apanyareu. Senyor González, jo ja abans la pregunta. Bueno, jo veig que sí que estem tots d'acord en que un ajuntament sí ha d'invertir en, en concerts, en activitats d'oci. Hem de posar algun límit? Sí, evidentment. La prioritat de l'Ajuntament de Gandia mai serà la festa. Això és una realitat. Hi ha prioritats socials, hi ha prioritats de, de reduir el deute que com a govern hem tingut clares tota la legislatura. Això no lleva que en una responsabilitat Eh, siguin responsables, s'ha de continuar treballant per la cultura de Gandia i per les festes i això és una realitat que, que mai hem negat i que en el pressupost de l'Ajuntament de Gandia han assignat 240.000 euros per a la fira val? que ara estem en un debat pressupostari i, i que el tindrem al voltant de, de si incrementar un poc o no, no ens anirem ni de lluny a les xifres del Partit Popular a través de l'empresa pública que teníem perquè no anem a treballar així. Damunt no tenim mecanismes perversos com tenien ells per a poder, per a poder fer aquests concerts. Val? Eh, a mi m'agradaria que el senyor Soler sapiguera com funciona el tema dels concerts. Eh, portar a Betusta Morla a Gandia, per exemple, val? a banda d'un cachet de 50.000 euros, d'una una producció. Aquesta producció Eh, son 50.000 euros mes aproximadamente. Estén parando de cifras muy altas. ¿vale? Eh, si el Ayuntamiento de Gandía tuviera que programar conciertos que se han dado si el Ayuntamiento de Gandía tuviera que hacer el Pirata Rock, ¿vale? tendría que gastarse más de un millón de euros en hacer un Pirata Rock. Y, evidentemente, hay unos promotores que invertiesen eh, más de un millón de euros en este festival, y 18.000 euros es una cifra simbólica, simbólica, ridícula, que no aplica a decirse una, una inversión. en, en el que és un esdeveniment com el, com el Pirata Rock. Altra cosa són els esdeveniments que fem a través de l'empresa pública. Insistisc, senyor Soler, insistisc, on es regalaven entrades, on el promotor éreu vosaltres, però si Éreu vosaltres el promotor. Entrades de protocol gratuïtes, també en el contracte signat, com que regalaven entrades, vull dir, és que vostès estan criticant... Vosaltres regaleu entrades vostès estan criticant tot algo que estan on, fent a dia d'avui. I en Gandia ho feu, perquè damunt organitzeu des de l'Ajuntament. El qui pagava el caché era iniciatives, era Gandia I ha Procur. I qui ha pagat el caché dels consells d'enguany de la Fira? Ara hi ho contaré. Clar, però no, vosaltres invertiu 100% de l'Ajuntament a risc i ventura de l'Ajuntament. Nosaltres hi ha un promotor privat que és qui s'arrisca els mentira. diners, col·laborant simbòlicament. Que és mentira, una no. I crec que aquest model, que és el que sempre ha dit l'alcaldessa, i jo la legislatura anterior no estava ni responsable de cultura ni tenia res sabor en el, en el tema dels concerts, és el que sempre s'ha dit. Per tant, jo vos demanaria responsabilitat. Responsabilitat a l'hora de construir. En el debat que tinguem al voltant de la fira, en vosaltres, que es reunirem, vos ho van dir l'any que ve, eh, prèviament eh, parlarem i treballarem conjuntament el, el que són el consens al voltant de la fira, perquè jo crec que el consens és important, que vosaltres vau trencar aquestes fires criticant, en mitat de, abans de, de que fos les fires, ja no, no, no. criticant la programació de fires no, no, no. i no generant aquest consens. Jo vos demanem consens, responsabilitat Mire, i una posició constructiva, Víctor. Els senyors del govern, jo lamento que el senyor Prieto Huís s'hagi amagat perquè eh, ha descobert que, que li han descobert la mentira. Mire, eh, per què en eh, quant a la contratació i la forma d'adjudicació, vostè diu que és un contracte privat i d'exclusiva, efectivament, i per què l'any passat se va adjudicar el 6 de novembre el concert de Betusta Morla i en canvi en guany amb un eh, responsable de contractació diferent els contractes de fira i festes dels concerts com Hombres G i Taburete, que també són d'exclusivitat, s'han adjudicat en temps i forma. Per què en guany si s'ha fet bé i l'any passat se va adjudicar en novembre? El contracte no és primer que l'adjudicació. El contracte conseqüència de l'adjudicació i vostès han pervertit aquest sistema i per, tant, i per tant és una irregularitat. vostès no ha han, estat Victor, no ha han estat dient Està, durant estàs, quatre anys i mig que coses. els concerts eh, de Gandia tant de fira i festes, com d'estiu, no costaven de I els... No, i els, no, els i els, no, els, i els, no, els sí, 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 no, sí, no, sí, no, sí no, estan no, les declaracions no, i les he fet. Si no I els ha donat l'oportunitat de, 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 a la ciutadania quants diners ha posat l'Ajuntament de Gandia per als concerts de Taurete, Camela, Hombres i Miquel Erenxun, enguany. I no hem volgut dir-ho quan ho saben. Vos pues bé, ja que este govern no és un govern transparent i no vol dir-ho, el Partit Popular al final tindrà que fer de portaveu del govern d'aquelles qüestions que vostès no volen que isquen a la llum. El concert de Camela ha tingut un cost per a l'Ajuntament de 40.000 euros. 40.000 euros. És es que no anaven a posar diners per als concerts. I el concert d'Hombres G ha tingut un cost de 40.000 euros per l'Ajuntament. És a dir, 80.000 euros sense comptar la resta dels concerts als que hem tingut accés i que ens donen una quantitat en concerts de fira i festes d'enguany de 110.000 euros en les adjudicacions que nosaltres almenys tenim. Per tant, és es que diuen que no anaven a posar diners per als concerts ni per als festivals i ja aporten només en la fira i festes d'enguany 110 de 10.000 euros. Quan, a més, hem tingut un cost de les entrades les més cares de tota la comunitat valenciana en aquests espectacles de 33 euros. Per tant, almenys, ja que l'Ajuntament posa tants diners per a pagar aquests concerts, podrien fer entrades populars o concerts populars, que és el que haurien fer quan un està posant tants diners. Els que criticaven els saraus durant... Quatre anys al Partit Popular estan fent absolutament el mateix o pitjor, perquè no diuen la veritat ni són transparents. Diners per als concerts, sí, però diguen la veritat quan es presenten, no mentisquen. La verdad es que lo que buscamos todos es la transparencia, transparencia y sobre todo un tema como cultura, porque creo que si no tenemos esa transparencia, esta confianza a la hora de trabajar la cultura, vamos a tener poca estabilidad y todavía nos queda tres años de trabajo muy importante para poder mejorar en este aspecto. Dicho esto, para intentar eh, aportar alguna idea para los próximos años, como los cuatro sabemos y como tú también sabes, Marina, yo presenté en la campaña el Festival de Medusa que los promotores estaban encantados si quieren estar en esta ciudad de Gandía. Que ellos son gandienses además. Sabemos que esto está reconocido oficialmente, que tiene un impacto de 25 millones de euros y que da 2.500 puestos de trabajo directos e indirectos. Creo que es donde tenemos que volver a sumar entre todos. Y es que cuando yo oigo hablar hasta que sale el tema de los toros, me pongo enfermo. Yo está muy bien de denunciar una cosa de falta de transparencia, si la hay, si realmente es lo que ha denunciado el Partido Popular. Pero yo, en muchos temas de lo que estoy con mis compañeros, sobre todo cuando tocamos, y Nahuel lo sabe, un tema de como cultura, me enfermo especialmente porque creo que estamos perdiendo el tiempo. Creo de que los conciertos son buenos si se tienen que pagar se paga. Además el señor Gregory sabe que para no intentar ahogar económicamente el ayuntamiento el ayuntamiento de Gandía es su trabajo aportar un buen concierto y que pueda asumirlo económicamente hablando. Aportar el crédito. Sí, bueno. Para que se haga el buen concierto. Desde luego, pero luego Eso que en otros. Eh, pero puede aportar sponsor privados. Hay empresas privadas que lo pueden apoyar y que sería bueno para los sí, ciudadanos. Y además hay que recordar se hace, pero no lo suficiente para poder aportar. Este verano nos quedamos sin conciertos y fue una lástima cara a los turistas. Entonces, si pido la máxima transparencia desde Ciudadanos, yo voy a defender todas las posturas desde que vengan los conciertos. Lo que no voy a admitir es que se diga que no, que después que sí. Y vuelvo a insistir una vez más. Para la cultura debemos de estar todos de acuerdo y además coincidimos una cosa también los conciertos se tienen que pagar por supuesto son buenos artistas tienen un cachet se tienen que pagar que para eso hacen su trabajo. Eh, 30 segundos señor Gregori se han pues, se han dado mil euros en la fila de Enguany. Sí. Anémbore. Torno a repetir la moa misio es les factures que arriben pagarles de momento encara no mara arribat si, si no si no si no recuerdo mal yo el, és possible que s'hagin pagat 110.000 euros, perquè se firmen tantes factures i, afortunadament, tenim un PMP i passen tantes coses tan a pressa que jo no negue. I si els documents estan ahí, ahí està la demostració de que sí que hi ha transparència. Transparència. La major transparència a l'esquina és Víctor que els pressupostos arrepleguen la informació que s'ha de cobrar després. N'hi havia 300.000 no havia 300 euros, no, no, mira si n'hi ha transparència que totes les factures estan penjades en la web, cosa que per vosaltres saber què és el que feu, o sigui, sea, dos anys vau perdre la comptabilitat d'IPG, que era per on tramitàveu tot. Per tant, transparència màxima perquè en els pressupostos n'hi havia 300.000 euros. I el que s'estan pagant en la fira, lo que s'està pagant en la fira és el que s'ha pagat sempre. S'ha pagat, pagat sempre. Són els concerts d'estiu, no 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 no. no, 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 que se van suspendre i se van a però, però, a plaçar a festes. Per tant, s'escau cau eh, la mentira, eh, no, senyor Gregori. No, Són els consells d'estiu. 300.000 euros. Com que no és no, euros, de veres? De veres se mil... dia. Bé, Víctor, per favor, 3.000 euros n'hi havia de pressupost per la fira i d'ahir s'ha tirat. I tota la vida en I la, la que fira... Sé que sí, que és cert concerts estaven previstos per Clar, ara, sí, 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 no, si no, si no t'he dit que no, però, però s'han pagat, s'han pagat els diners de la fira. Vol dir que si s'ha retallat a la fira vostès no els haguen pagat? Doncs no tinc ni idea, no tinc ni idea. que és la pregunta, Clau Salvador. No, és el millor, tindrà que ser de cultura, diguen. Jo n'hi havia 300.000 euros i <laughs> de, de 300.000 euros s'han sí. pagat. Sant si, si els concerts previstos per a Estena Gandia no s'hagueren traslladat a la fira, els hagueren pagat jo, igual? Jo desconec el tema ah, dels concerts d'estiu, perquè Vaya. es se veu que és la part que jo no toque, però els concerts de fira nosaltres, quan se va proposar que se feren dins de la fira, ja teníem un pressupost assignat Totalment. i n'hi havia una part assignada dins de fira per realitzar aquests concerts. si aquests concerts se en estiu no es pagarien, però com és en fira sí que se paguen. és una mentira, per vos. Sempre, el que jo sé, no per la meva competència, sinó el que jo sé que sempre els concerts d'estiu, una part De la producción la ficaba el ayuntamiento? siempre. Ahora también. No, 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 siempre pagaba el estas autoridad portuaria, no bueno, una parte de la producción. Bueno, eso es es una... que están cambiando, bueno, porque han mentido en, La infraestructura, la infra... han Víctor, mentido. la infraestructura mínima, no es la infraestructura que... mínima eh, de, de la playa de García. No, no, Víctor, no, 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 no Víctor, es la, Después de la, después del la vos, alcaldesa de García está y en civilis, digan que no ha En cualquier se volca, en Victor. Yo no sé, la historia es una absoluta. No, no, la insolencia es decir que no pasa nada más. Acabía, cabella, acabía, acabía. Acabé, pero el par de la festa dice el presupuesto de fira ni ha asignado una par para el par de la fiesta el que se ha pero el que tiene que es asignarle un presupuesto a los grupos que van a tocar el par de la fiesta pero la infraestructura de todo el par de la fiesta la fica del promotor por lo tanto No a ver yo una cosa a mí me crean muchas dudas vuestras contestaciones sinceramente yo si queremos una transparencia y en el debate de hoy ha quedado claro de que a mí personalmente déjame que te diga la web, pues Tan simple que es, a mí, por lo menos, hoy no me ha quedado muy claro. A mí me crea muchas dudas. Bueno, pues, pues, pues en eso. Yo cito la pasta y usa tres gestionar la pasta. .eso. Sure, es bizarro, es bizarro. Gracias <cuidado> por acompañarnos. Adeú.